abstencions. Abans de suspendre la sessió plenària, llegirem tot seguit la declaració del Parlament de Catalunya amb motiu de la jornada de sensibilització contra l'ictus, adoptada ahir per la Junta de Portaveus. Abans de fer-ne la lectura, voldria donar la benvinguda en nom de la Cambra al senyor Josep Maria Argimon Pallàs, l'honorable senyor Josep Maria Argimon Pallàs, vicepresident del Patronat de la Fundació Ictus, a la senyora Esther Duarte Oller, directora de la Fundació Ictus, al senyor Miquel Gallofré López, impulsor del Codi Ictus a Catalunya i creador de la Fundació Ictus, a la senyora Aina Plaza Tessies, directora general de Planificació en Salut, i el senyor Pere Cardona Portella, director del Pla Director de la Malaltia Vascular Cerebral. Té la paraula la senyora Judit Alcalá González, diputada i secretària quarta de la Mesa del Parlament, per fer la lectura d'aquesta declaració. Declaració del Parlament de Catalunya amb motiu de la jornada de sensibilització contra l'ictus. El Parlament de Catalunya, amb motiu de la jornada de sensibilització contra l'ictus, manifesta el seu compromís amb la prevenció de l'ictus i amb la sensibilització, l'atenció sanitària i la rehabilitació de les persones afectades per aquesta malaltia, una de les principals causes de mort i discapacitat a Catalunya i arreu del món. A Catalunya es registren més de 13.500 casos d'ictus cada any. Es tracta d'una emergència sanitària de primer ordre que té un profund impacte humà, familiar, social i econòmic. Més enllà de les conseqüències mèdiques immediates, l'ictus no pot comportar seqüeles motores, cognitives, emocionals i de llenguatge que condicionen profundament la qualitat de vida de les persones afectades i de llurs entorns. Catalunya participa des de l'any 2018 ençà en el Pla Europeu d'Acció contra l'Ictus 2018-2030, impulsat per les principals organitzacions europees de professionals i pacients, amb l'objectiu de reduir l'impacte de l'ictus mitjançant la prevenció, el millorament de l'atenció urgent, la rehabilitació i la recerca. Els darrers anys s'han produït avenços importants en l'atenció sanitària, la coordinació assistencial i la innovació terapèutica. Tanmateix, l'impacte de l'ictus continua sent massa elevat i requereix una resposta sostinguda, transversal i col·lectiva que impliqui les institucions, els professionals sanitaris, les entitats socials i el conjunt de la ciutadania. La prevenció és clau. Es calcula que 9 de cada 10 ictus es poden prevenir actuant sobre els principals factors de risc, com la hipertensió arterial, la diabetis, l'obesitat, el colesterol, el tabaquisme, el sedentarisme o les arrítmies cardíaques. Promoure hàbits de vida saludables i reforçar les polítiques de salut pública és essencial per a reduir-ne la incidència. Alhora, la rapidesa en la detecció i l'actuació és determinant. Reconèixer els símptomes d'alarma i activar immediatament els serveis d'emergència pot marcar la diferència entre la recuperació i una discapacitat permanent o fins i tot entre la vida i la mort. El Parlament de Catalunya vol posar en valor la necessitat de garantir una rehabilitació integral, continuada i accessible territorialment i també el suport social, emocional i comunitari necessari perquè les persones afectades puguin recuperar al màxim l'autonomia, la dignitat i la qualitat de vida. En aquest sentit, el Parlament de Catalunya reafirma el seu compromís a la prevenció de l'ictus i el foment d'hàbits de vida saludables. Dona suport a les campanyes de sensibilització i educació sanitària sobre la detecció precoç dels símptomes de l'ictus i la importància d'actuar amb rapidesa. Reivindica la necessitat de continuar reforçant la resposta sanitària urgent, la coordinació assistencial, la rehabilitació i la recerca vinculada a l'ictus. Reconeix la tasca imprescindible dels professionals sanitaris, investigadors, entitats socials i associacions de pacients en l'acompanyament i defensa dels drets de les persones afectades. Reitera la necessitat d'avançar cap a una atenció integral i equitativa arreu del territori per a garantir l'accés equitatiu a tots els recursos assistencials i rehabilitadors necessaris a tot Catalunya. Finalment, el Parlament de Catalunya fa una crida al conjunt de la societat catalana
a implicar-se activament en la prevenció, detecció i superació de delictes perquè salvar vides, reduir discapacitats i garantir una vida digna a les persones afectades és una responsabilitat col·lectiva. Palau del Parlament, 3 de juny del 2026.